Tot i que la castanyada resisteix, cada vegada són més les referències a la festa britànica del Samhain que els americans van transformar en el Halloween. Unes 250 persones van participar de la festa de Halloween la matinada de dimecres a dijous. És la tercera vegada que fan aquesta proposta que organitzen perfectament els veïns de la colònia de Cal Riera, que preparen primer un sopar de germanor i després una ruta per l'anomenat túnel del terror, on petits i grans es disfressen per espantar a tots aquells que decideixen entrar. Fantasmes, zombis, bruixes i personatges de terror fan cridar a la gent que atemorits busquen la sortida. Ahí. La festa de Halloween de Cal Riera cada vegada és més participada. En aquesta edició, els organitzadors van haver de penjar el cartell de complet.